Tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí és Nadal, ja estic content. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El Día de... Hola i benvinguts al Dia D, un podcast on parlem dels dies mundials que ens surten dels correus postals. Sergio Picón, benvingut. Ben trobat, Raventos. Estic trobant. Pau Corbalan, Pau Corbi. Avui, després de tota la xerinola, què tal després de la xerinola? Bé o millor? Buf, molt bé. Sergio Picón, què ens portes avui? Avui anem amb el Dia Mundial del Correu Postal que es celebra cada 9 d'octubre. Ah, molt bé, 9 d'octubre, 9 molt bé. d'octubre. El celebra cada 9 d'octubre des de l'any 1969, quan la Unió Postal Universal va decidir instaurar aquest dia durant el seu congrés anual celebrat a Tòquio. Ah, bueno, havien d'anar a Tòquio... Per decidir-ho, i no va ser només un americà, sinó que va ser la Unió Postal Universal, que és com el que engloba... No mundial, universal. Per si hi ha algun planeta... Clar, si hi ha algun planeta que diu jo quiero escribir una carta... La UPU, no sé per què, penso que en altres planetes també tenen accent gallec. Bueno, sí, en general, jo veig que en general a tu t'agrada el que és estranger o de fora, sempre fas gallec. Clar. Aleshores... Sí, suposo que Finisterra, però hi ha més terra. Com els argentins o els espanyols. Los gallegos! Los gallegos están por todas partes, pibe. Què és la Unió Postal Universal? És una agència de les Nacions Unides, està formada per 191 països, va ser fundada a Berna l'any 1874 amb l'objectiu de crear un sistema postal unificat. O sigui, volien com un servei de correus per tot el món. Bueno, tornem al 9 d'octubre perquè què va passar? A veure, això són les efemèrides? Sí. Doncs entrem en efemèrides. A Ràdio Sant Boi? Efemèrides. Molt bon neologisme, Sí. M'agrada molt, efemèrides. 9 d'octubre de 1964 va néixer Guillermo del Toro. Home, molt bé. Guillem del Brau. Del Brau, molt bon director. 9 d'octubre de 1940 va néixer John Lennon. Home, també, ostres, molt bé, També té la seva relació amb el... Imagine, és com una carta, és com una carta, clar, on va morir i... Davant d'una bústia. Davant de la bústia de casa seva, li van fotre uns tiros, no? O sigui, 9 d'octubre de 1975 va néixer Sean Lennon, Sean, com conyo es digui, Sean Lennon, que va ser el fill de John Lennon, que tenen el mateix compleany. O sigui, va néixer el mateix dia que va néixer el seu pare. Bueno, el mateix dia de l'any, no el mateix dia perquè físicament hagués estat bastant difícil. No, però apuntar així... Home, compte, això té pinta que va ser idea de Yoko Ono, I us pregunto, què va passar a Espanya el 9 d'octubre de 1582? Algú va perdre l'Armada Invencible. No sé. Què va passar? Res. No va passar absolutament res? No va passar absolutament res, per què? Perquè el 9 d'octubre de 1582 mai va existir. Un moment, para la música. A veure. Què està passant aquí? No va existir, és una data que no existeix, perquè va coincidir justament amb el canvi del calendari julià al calendari gregorià. Llavors, als països com Espanya, Itàlia, Portugal, passem del dijous 4 d'octubre de 1582 al divendres 15 d'octubre de 1582. Ostres, ara sí que m'has deixat... O sigui, el canvi d'hora no és canvi d'una setmana... Bocabadat. Això sabeu què és, no? Què és? Això és una dada del dia de fill de puta. Mai millor dit. Una molt bona, una interessant dada, perquè... O sigui, hi ha com en tota una sèrie de països hi ha uns dies que la gent no sap què va passar. No sap què va passar, no van existir. Directament del 4 estaven tots canviant el rellotge. Gregorio, cabrón, Juliano, me agarras con la mano. Tu imagines que tenien tots els calendaris dels supermercats allà a la nevera posat i els havien de treure perquè no sabien per res ja. El calendari Pirelli, per exemple. El que tinguessin en aquella època, vinc a arrencar fulles que no... Els mecànics estaven bojos, els mecànics. Esto no tiene... Claro, tú portabas el coche al carruatge al mecànic el 4 d'octubre, lo necesito para mañana. Y dice, pues no va a ser. No. Seguro que mañana no va a ser. 9 d'octubre,
Quins... passem al Santoral, no? Els Sants, sí. Els Sants, no? Núria, com estàs? Jo, molt bé! Ui, no, que és morta. No, perdó. Sants, carrer de Sants, Santoral, el que no trobis aquí, el que em penja entre el camal. lloc no ho trobaràs, vine a comprar. Carrer de Sants. Carrer de Sants. Yeah. No rima. No. S'ha de trobar un altre més. Tenim un santo il·lustre, que és Sant Dionisi de París. Va ser el primer bisbe de París. Molt bé. Dionisi va fundar moltes esglésies a França i va ser martiritzat l'any 272. O sigui, és un martiri dels primers, eh? No estava ni Dioclecià, que és el nostre... Sí. És el nostre referente. Va ser martiritzat juntament amb Rústic i Eleuteri. Rústic i Eleuteri, la parella còmica d'aleshores. Són una mica, no? Sí. Avui amb tots vostès, Rústic i Eleuteri, endavant, no? Martiritza-me! Vinga, arrenca'm la llenga! No. Dionisi va ser condemnat, acusat de ser un mag, pel prefecte Fescenius Sicinius. Per començar, el van despullar i flagelar davant els seus companys. Home. Ja és... Comencem malament, eh? Sempre, perdoneu, sempre que parlem de càstigs, de martiris, hi ha un punt de... De esto lo hizo Grey luego, ¿no? Sí. Té un puntet, home, el van despullar i flagelar. Jo, què quieres que te diga? El tío así, mátame, però no me dejes a medias. Després d'això, va ser estirat, despullat sobre una parrilla i el van deixar davant d'unes feres famíliques. Molt bé. I per rematar, el van llançar a un fort i el van crucifixar. Bueno, el van crucificar el que quedava de pobre, perquè ja... No, quedava molt perquè Dionisi es va aixecar de tot això gràcies al poder de l'oració. Molt bé. El tio sobrevivia perquè... No hi havia manera, o sigui, amb aquest tio no podem. Home, el poder de l'oració és molt fort. Així que al final el prefecte va decidir decapitar-lo. I aquí ja sí que no... Bueno, aquí, després de ser decapitat... Espera. Dionisi va caminar 6 quilòmetres amb el seu cap sota el braç. Molt bé. A veure un moment. Molt bé. Al final del seu trajecte li va entregar el cap a una piadosa dona descendent de la noblesa romana que es deia Casulla i just després de donar-li el cap es va desplomar. Clar, perquè es va separar, realment es va separar d'ell. Es va separar d'ell. Físicament es va separar, perquè fins que anava caminant, ell portava el seu cap tocant el seu cos. Clar. Però al moment que li va donar Casulla ja era una altra persona. Ja va dir, toma, saps ara els futbolistes que baixen amb el necesset, doncs el tio anava chino-chano, 6 quilòmetres, amb el cap sota el braç, i ei, què tal? I saludant a la penya així, amb el cap directament. No se feia així, feia ei! Però una pregunta, això és possible? Pot passar? Preguntem-li al doctor Domènech. Li preguntem al doctor Domènech? Hola. Hola. Què tal, doctor Domènech? Molt bones. Bon dia, bona tarda, bona nit, en funció de que els pacients que ens estiguin escoltant estiguin dormint o estiguin desperts. Què tal, com esteu? Tenim un dubte. Sí, endavant. Cada vegada se'ns va al cap. Sí, saps? Clar. Digue'm. Quants quilòmetres pot caminar una persona sense cap? Home, en principi la ciència diu que no arribaria ni a 0,1 quilòmetres. I per arribar fins a 6... Clar, aquí pensi vostè que no només és el cap que l'havien crucificat, l'havien ficat en foc... Era un cos que ja estava castigat. Estava treballat. Trotadet. Bueno, potser per aquesta mateixa... Potser el que seria els bioritmes, per aquesta mateixa treballada que els va fer el cos, el que seria l'adrenalina estava molt... estaria a 50,3, que és un nivell ja molt elevat, i clar, fins que no s'esgota, fins que no arriba al 0,00, doncs clar, allò continua. I suposo que quan va caure el cos? Cap avall. No, vull dir, quan va trigar, quanta estona va estar esperant que no estava... 6 quilòmetres, no em surt, o sigui, jo he trobat fonts mitjanament confiables, però no en surt la velocitat que feia el probablement sigui en el moment que se li va acabar l'adrenalina, allò va fer i ja està. Sí, però a veure, tenint en compte que això té de pinta... Són relats de l'antigó i potser una mica de misticisme. O sigui, ens està dient vostè que probablement no sigui real. Sí, perquè si jo ara mateix a vosaltres dos us tallo al cap, us ben asseguro que
ni adrenalina ni collons que hi ha un rodó. Però les gallines poden caminar sense cap. Però és que Sí, les però gallines no són no són santes. posen ous i Són putes. el sistema... Perdó? No, el sistema seu interior, de funcionament interior, és diferent al nostre. Això seria per a un altre programa. Ah, dona gallina li talles al cap i camina un huevo. Sí. D'acord. Molt bé, doncs moltes gràcies. gràcies. Torno a la meva consulta, que tinc... Gràcies, doctor següent Domènech. i Moltes gràcies. gràcies. S'ha de dir que, a més, va ser una execució bastant ordenada, perquè pel que he trobat, la llegenda diu que en el moment en què el decapiten, ell mateix és qui recull el seu cap, se'l Sí, posa com sota diria, molt... Sí, no deixa brossa al terra, no. Com diciendo, me vais a matar aquí, però no lo vais a ver. Deixem el món millor del que ens hem Sí, trobat, no? sí, no? Vale, Una vale. mica de... No deixarem coses pel terra. No, Ahora no. me mata, pues ahora me enfado y me voy. Y te llevas el escatergorio. Sí. Tornem al correu postal per parlar una mica d'on ve el correu postal. Sí. O sigui, Bueno, ve de... ho posa darrere, no? clar. El remite. Hi ha cartes que no posa, no hi ha remitent, i no saps de qui ve. Però això són spam. Però el primer sistema postal ben documentat és el romà, que va ser organitzat durant l'època de César Augusto. S'anomenava cursus publicus. Com? Cursus publicus. Cursos públicos. Com la UOC, no? Sí, una mica. Una cosa així, Bueno, pues... cursos públicos que haria la universitat, la pública, no La la pública. privada. No seria la... Pompeu Fabra és privada o... No, Pompeu Fabra és col·laborador del programa. Oh, molt bé. Seria cursos públicos i Sí. també hi havia el cursus públicus, que eren cartes, Això és un però altre- ja és un altre tema, per és un altre tema. a mayores. El correu es distribuïa a través d'unes estacions anomenades posata, Com? posata, Posata. que vol dir lloc de descans, que era on descansaven els missatgers, i és d'aquí d'on prové el nom en llatí del correu, posta. Amb la oita, molt bé. Ho feies aposta. Aposta, clar. Aposta, clar. Tot això va anar evolucionant. La posta. La posta. Eren persones que anaven corrents. Després es va començar a fer servir coloms, missatgers. Sí. O sigui, ja és com l'evolució del carter, no? Sí. O sigui, Mira, l'ús de coloms missatgers es remunta a l'antiguitat, ja que es feien servir com a medi de comunicació a distància a l'antiga Grècia per transmetre els noms dels guanyadors dels Jocs Olímpics. sí. Guanyava una medalla d'or i passaven 2 o 3 dies i clar. arribava el cul... Mira, que fa 3 dies que Clar, no hi havia teletext en aquella època. Artúrides ha guanyat... Artúrides, L'actualitat no era tan actual. l'actualitat era amb delay, no? Amb delay. Que dèiem, Sí, no. última hora depèn. Com quan veus el futbol i sents la ràdio. Se Però ho feia. escrivien ja directament, enviaven el missatge que ja posava hace 3 dies, Sí. per quan arribés... Artúrides Artúrides va guanyar... Potser Artúrides després ja havia guanyat una altra medalla i Sí. clar, una altra... I anava Ja, una mica... ja que parlem dels Jocs Olímpics, no podia faltar un altre missatger ben famós, que va ser Filípides. Home, Filípides va ser el missatger que va recórrer 42 quilòmetres des de Marató fins a Atenes per informar de la victòria grega davant els perses. I que, segons la història, tal com va arribar, va anunciar: sigueu feliços, hem guanyat. Immediatament, Muerte. molt bé. pitjau. Doncs, A tomar pel O cul. sigui, És a dir- amb el cap posat i tot, no el Sí, sí, aquí portava no, sota aquí. el braç, però... Jo, una cosa que no entenc és la gent que fa maratons, sabent que la primera persona que va fer una marató la va palmar, Sí, què esperen? te enseña algo, ¿no? O sigui, és com... Si sabes a Si dónde la va. primera persona la va palmar, tu mira Filipe, estàs veient? Mira Dionisio. Filipe s'anava corrents i ja pensava, No vuelvo. no arribo, no arribo. Voy, pero no vuelvo, Clar, si porta un missatge, mira com va, La maratón me la hago, pero a la medalla no llego, no arriba. I clar, tu mira aquests flipats que treballen de 8 hores en una oficina i al cap de setmana diu, me'n vaig a fer la marató a Nova York. Clar, potser és per Mira. això. Potser Però és per què això, mena? perquè tu et tires les 8 hores en una oficina cada dia i dius, a ver si es la excusa y me muero ya. Ah, vale. Sí, home, Potser va per allà, Si és per aquí, si és per aquí encara. Però a Segur veure, que perden el bueno. cap. a veure. Sí, esport sí, però sisplau, Però no tant. amb cap. Perquè per mi esport és anar a caminar, Compra't Clar, uns pals. No, uns palos, prefereixo clar. morir-me abans. És com esquiar en seco, saps? Nordic Clar. walking, no em piqueu, no, jo prefereixo morir-me abans que anar pel ciment amb pals. I ja que parlem de carters famosos, que Déu-n'hi-do. bueno, una Paloma, Filípides, Sí. tenim més carters famosos a la història. Tenim a Hermes, que va ser el fill de Zeus,
Home, Hermès. Hermès. Aquest- I ara fa bolsos. Perdó. No sé. Bueno, no fa ell, el deuen fer a Xina, Segurament. Segurament. Però m'estàs dient que el fill de Zeus Era el missatger. va treballar de carter? Bueno, Però malament, anaven... era qui portava els missatges dels déus a la resta dels mortals. Hosti. Tenim un altre famós carter que va ser Charles Bukowski. Hombre, ostres, Bukowski. arribarien bé les cartes, Arribarien desinfectades segur. Sí, sí. Aquest escriptor va estar treballant a l'oficina de correus de Los Angeles del 1950 fins al 1969. Llavors va conèixer l'editor John Martin, que té nom d'americà, Sí. que li va prometre $100 mensuals per dedicar-se a temps complet a l'escriptura. Té dos noms. John Martin. Martin, dos noms americans. John i Martin. Johnny Martin. Clar, Bueno. deu ser com José Luis. John sí, Martin potser tampoc. No, perquè Martin pot ser Martin. Martin. Clar, Martin Burger King. Si que li canviem O sigui, l'accent ja, és clar. Martin, Sí. Martin, i Martí ja no, ja... ja no, perdó. No, era Martin. Però, John però, Martin. acabes de dir que li va oferir $100 $100. mensuals. $100 mensuals I va deixar- va per deixar de- dedicar-se a l'escriptura. i va deixar de I d'aquí córrer. ve una de les frases més icòniques de Bukowski que va dir: tinc dues opcions, quedar-me a l'oficina de correus i tornar-me boig, o quedar-me fora i jugar a ser escriptor i morir de gana. Home, I he decidit morir de gana. Molt bé. M'hauria de gana. Clar, no li donava el Ole tus huevos, Charles. No li donava els $100 per comprar menjar, li donava per comprar beguda, suposo. Suposo que sí, Això así sí. como que te olvidas de que Sí. tienes hambre y d'allà Perquè ve jo tota l'obra. al Carrefour he vist vins que costen 0,90, Sí, Sí? O sigui, $100 pots comprar-te... Més cartes famosos tenim a Benito Pocino, Home, Benito, no que sé qui és. és un mític. Benito Pocino, a part de ser funcionari de Correus, és un actor espanyol conegut pel seu paper de Mortadelo a La gran aventura de Mortadelo i Filemón. Ara et comença a sonar, oi? Conta. Va ser la segona pel·lícula més taquillera a Espanya l'any 2003. I bueno, el tio sí, tenia perfil de Mortadelo. Després va fer alguns papelillos després i un altre dels seus èxits va ser Mortadelo y Filemón, el sulfato anatómico, que és la versió eròtica de les aventures de Mortadelo y Filemón, on compartia pantalla amb grans personatges de la interpretació com a Marna Miller, el Sevilla o el propi Dioni. O sigui, va passar de fer... Ah, o sigui que va fer... Ell estava a Correus? Va fer Real Mortadelo? Va fer Real Mortadelo i després? Real Correus. Sí. I fins aquí aquestes dades, curiositats que no sabies del correu No, i que segurament tampoc t'importin, perquè són coses que dius... Bueno, però sempre és bo... El coneixement sempre... Al nostre cap sempre ha d'haver-hi un lloc pel coneixement. Correcte. I no ocupa lloc. Clar. No, o sigui, el coneixement que té un lloc no l'ocupa, però sempre ha de tenir un lloc el Sí, coneixement. perquè si no té un lloc no el pots guardar, No. no. Mira Dionisio, el de París. per exemple. Clar. Sí. Ja li deien coses i lo siento, es que no se me queda en la cabeza. No, clar. I va anar... 6 quilòmetres sense aprendre clar, res. Clar. Bueno, no tenia espai. I tornem al propi Dia Mundial del Correu Postal, perquè la UPU Upo? et recomana que celebris aquest dia redactant una carta. A veure, no s'ha de tenir gaires llums per imaginar-te que s'ha de fer... La celebració era aquesta. Que és lo típic. Que normalment la gent tampoc ho fa, perquè tampoc et lies a redactar cartes, però jo crec que nosaltres podíem fer-li un homenatge al dia del correu postal Home, i redactar una carta, ostres. i ja que ens posem, si és una carta que sigui seriosa, Sí. i li fem arribar a qui toqui per instaurar d'una puta vegada el Dia Mundial del Calçot. Ara m'has tocat el vora viu. Ara. Home, Ens posem a... Ja que Sí, estamos, sí. vamos a ser pragmàticos Sí, sisplau. i vale, pues anem a fer sí, una carta. que per una vegada una carta Serveixi. que no sigui una multa o una... Que sigui una... Clar. quelcom útil. Vale. Home, Voleu una miqueta de cançó per escriure? Sí, sisplau. Cançó, tens Sí. cançó de carta? Va, perfecte. Perfecte. La salutació és important, eh? Jo Sí. no crec que podem dir hola, UNESCO. Benvolguts senyors de la UNESCO. Benvolgut senyor... Sí. Persones de la UNESCO. A veure. Benvolgut a UNESCO. Molt honorables o no arriba... Honorables? Massa... No. No. Benvolguda UNESCO. Benvolguda UNESCO. de tu. És que benvolgut a UNESCO. Benvolguda UNESCO. Li podem posar ben trobada? No, benvolguda. Ben trobada. No? No la liem. Benvolguda a UNESCO. Benvolguda. Benvolguda UNESCO. UNESCO sense H, eh? Vale.
Benvinguda a UNESCO. Molt bé. Enter. Sí. No, Enter no. Bueno, clar. No hi ha, no hi ha. No hi ha. Ens posem en contacte amb vostès? Però clar, li diem qui som, o Sí. primer. Sí, no? Ens posem... Però i amb vostès, no l'estem parlant a la UNESCO com a... Sí, amb vostè, no? Clar, però potser és Clar. personificar... Ah. Sí, personificar. Contactem amb Contactem? la vostra seu central. Vale. Contactem amb la vostra seu central. Però si poses així, potser et sona com que estàs trucant a Telecinco. Conectamos con nuestros estudios centrales. O sigui, Bueno, home, si que tampoc sabem si si fas la- així, sí, però no et veuen. Si fas, és carta, no es i veu. no sabem si la UNESCO té més seus o només té la seu. Ja. Perquè potser hi ha la UNESCO, però no és... o sigui, no és com la SEAT que està a Martorell i després hi ha concessionaris por ahí. Potser és només la UNESCO de Martorell. Per això la seu central. Bueno, que no estarà a Martorell. no crec que la UNESCO... Contactem. No crec que la UNESCO estigui a Martorell, eh? No. No. Joder. Jo crec que està a Nova York, la UNESCO. La UNESCO, vale, a Nova York. No és la ONU? Que està a Nova York? Però Sí, la també- UNESCO, també pot ser. La UNESCO es como la hija de la ONU. Ah, ¿no? Sí, no sé. és una mica... Jo crec que també està a Nova York. A Martorell segur que no. També són una mica futbolista de Romania, no? UNESCO, no? Un parella de centrals, UNESCO i Popescu. UNESCO Popescu. No. Ja, la Ja, on United està? Nations Sí. Educational a França, a París. Ah, Uh-huh. més Amics per la UNESCO de Barcelona a Barcelona. Ah, pues mira, t'he ja sentit, està. t'he Vinga, sentit. Amics Ja de la està. UNESCO. Amics de la UNESCO. Llavors, no és benvolguda a UNESCO? Estimats amics de la UNESCO. Vale, ho tenim? Vale, estimats amics de la UNESCO. Us escrivim des del... Espera, que no voy tan rápido. Vale, Us escrivim des del dia D clar. Us escrivim i entre parèntesis subs, Subs. perquè... i like, Like. sub-like i campanilla, no? Campanilla. Subs i campaneta. Dia Entre parèntesis. de sub-like i campaneta. Sí. Vale. De Barcelona. De Barcelona. No, perquè es veia... De Sant Boi, de Sant Boi. Sí, de barcelonès. Barcelona. Diguem Barcelona, perquè Sant Boi, Ja. la cultura popular ja té unes connotacions No. que diguem des de Barcelona, Vinga. que sona més... Des de Catalunya? Més cuerdo. Des de Catalunya. Bueno, potser és massa institucional. Sí, clar. No, des de Barcelona està bé. No, si a Tarragona volen fer el dia del calçot, que el facin ells. Nosaltres ho movem per nosaltres. Bueno, de fet, el calçot de Valls és més conegut que el calçot, per exemple, Que el de dalt. No hi ha una UNESCO Clar. a Valls, no? Perquè, clar, si hi hagués una UNESCO a Valls estaria... No. No. Vale. Des del dia de Barcelona. Sí. De Barcelona. Els sol·licitem que inicien els tràmits, Hòstia, queda molt agressiu, no? El sol·licitem com... us demanem, us roguem. L'objecte d'aquesta missiva... Objecte directe. Ja, anem a cuchillo. Sí, perquè... Sí. Exigim... Exigim, tu creus? Bueno, potser Aquí és massa ja- un cuchillo, sí, no? sí, Me sí. passa, I me per passa. cada dia que no passi, Me passa. ens carreguem un rehén. No. Us sol·licitem, fills de la gran... No. Us sol·licitem, si us plau, Si us plau, amb educació, sí. que inicieu els tràmits pertinents M'agrada? per... clar, us sol·liciteu, per demanar a la UNESCO, aquí ja m'estic perdent una. No, a veure, aviam, clar, ells són amics de la UNESCO. És com els estem dient de habla con tu colega. Però no són la UNESCO, No, però són col·leguis, Són amics. són amics. Llavors ja tindran confiança de, oye, habla con tu bro. Sí. Dile a tu bro que... O sigui, us demanem, si us plau, que contactem els vostres amics de la UNESCO. Ja, però ja es demanem, ja no es sol·licitem, ja estem perdent força ja, Us sol·licitem, Us sol·licitem? si us plau, que parleu amb els vostres amics de la UNESCO. Que parleu amb els vostres amics, espera, de la UNESCO, Perquè Catalunya mereix que hi hagi un dia mundial del calçot. Però Catalunya no, els catalans, Oh, Catalunya i catalans. perquè ho fem per la gent. Pues què és Catalunya? Pues el mateix, Catalunya i Però català. també hi ha coses, no? Què Vale. coses? Què coses? Jo què sé. Per donar a conèixer around the world els beneficis No. Exigim que inicien els tràmits perquè es posin en funcionament ja. Ara sí que exigim.
Sí, és que ara... Ara ja està. Sí, perquè és que Vale. estic veient que si no apretem, no... No sortim d'aquí, no. No. D'aquí. Es posin els tràmits, s'iniciïn els tràmits... per establir el Dia Mundial del Calçot. Estaria bé un exigim, sisplau. Sisplau. Sí, exigim, sisplau. Exigim, sisplau. Això sí, ho actualitzo. Exigim, sisplau. Si us plau... I ja està, signat i segell i pa'lante. I a tomar pel cul. I caminant, Sí. Però jo aquesta carta l'enviaria de veritat, Home, per què creus que l'estic escrivint? No, que la gent no es pensi que aquí hi ha... No. I després la penya... Obrim un change.org i adjuntem després si la penya es fica totes les signatures. Sí. Doncs jo crec que tindríem el dia del correu postal. Hem fet el nostre correu, hem fet la nostra postal i hem fet el que ens surt dels camals. Doncs fins aquí el dia D. Sergio, gràcies per ser com ets, no canvis mai. De res, a vostè. Pau, si reps una carta i no té remitent... Torna-la. Me la passo per les dents? Bueno, jo anava a dir per un altre lloc, però sí, per les dents seria... Així utilitzes de fil dental. D'acord. I jo sóc Raventós i això ha sigut el dia D, un podcast de la República Samboiana per Ràdio Sant